Calendari Solidari és el nom que té el nou projecte de l'Associació de Veïns del Poble Sec, una iniciativa que treballa conjuntament amb les entitats perquè les activitats aquestes apareixen marcades. Aquest any hem, dins de la Junta hi havia una inquietud i vam dir de fer un calendari tipus solidari per recaudar cèntims per poder-ho destinar a comprar material per la gent gran necessitada d'aquí a Cardedeu i cedir-lo a serveis socials de Cardedeu, ja siguin cadires de rodes, crosses, un llit adaptat o material de cures o el que des de serveis socials ens sol·licitin i puguem aconseguir amb el que recaudem de la venda dels calendaris. Aquest espai enllaçat a la web. En el calendari també hi haurà fotos en jocs característics de Cardedeu. En les diferents localitzacions es posaran estris que faciliten la vida de la gent discapacitada, com per exemple llits adaptats, cadires de rodes, entre altres coses. Aquesta idea ja fa uns anys que ens ronda, el que passa és que per motius diversos no l'hem pogut portar a terme i aquest any ens hem vist una mica més animats i hem dit, tirem-ho endavant. I des de la Junta de l'Associació de Veïns, el que som els membres que composem la Junta, és una inquietud que teníem i que creiem que és una manera de recaudar fons per la gent que verdaderament necessita i poder disposar des dels serveis socials un material que mai sabem quan l'haurem de necessitar i qui l'haurà de necessitar. En el projecte participarà Xavier Navarro, el fotògraf del Nas de Cardedeu, Construccions de Cardedeu, l'Associació de Veïns del Centre, l'Empremta Arco i la Unió de Botiguers de Cardedeu. Tot el que puguem recaudar d'aquests calendaris, després de cobrir despeses del que pugui ser la impressió o la impremta del calendari i cap despesa més, perquè en definitiva no tindrem, tota l'altra gent treballa i ho fa sense interès, i llavors, després de fer això, tots els cèntims que puguem recaudar el destinarem totalment a comprar material que serveis socials necessiti per cobrir les necessitats de la gent de Cardedeu en quant a cures, en quant a material o en quant a cadires de rodes o llits per tenir disponibles i la gent pugui fer ús d'ells. Sempre fins on ens arribin aquests cèntims que puguem recaudar. Esperem que la gent col·labori, que col·laborin molt i puguem recaudar molts diners per poder-los destinar a això. Les fotografies es faran el 23 d'octubre. Quan tot estigui enllestit, el calendari es podrà comprar a aquelles botigues que formin part de la Unió de Botiguers.